Com sempre, per acudir a aquesta convocatòria de roda de premsa. Bé, estem així Vicent Mascarell, portaveu del Partit Socialista, i jo mateixa com a portaveu del Bloc Compromís. I jo parlo en aquest cas per Compromís, després Vicent també parlarà en el seu cas. Nosaltres, la veritat és que estem així obligats pel Partit Popular d'esta ciutat i obligats per l'alcalde, el senyor Arturo Torró. I estem obligats, i vull que remarqueu això, que estem obligats a aquesta roda de premsa per presentar-vos esta convocatòria de plenari extraordinari davant de l'opacitat total i absoluta que impera en aquest Ajuntament des que el partit del govern del Partit Popular va accedir a la seva gestió. I aquesta convocatòria és, com us he dit, emparant-nos davant del reglament jurídic que ens dona la potestat a la quarta part de regidors que representem el plenari per a sol·licitar la convocatòria d'un plenari extraordinari per tractar aquells assumptes que considerem importants o que necessitem tractar-los. I l'hem convocat bàsicament per dues qüestions que considerem que són molt importants i que fa moltíssim de temps que venim reclamant a aquest govern del Partit Popular, com són la qüestió de la compra d'alguns solars per part de l'empresa pública IPG a l'empresa Becos SL, l'empresa gestora de la discoteca Coco Loco, que com sabeu va tancar les seues portes instada pel govern del Partit Popular i que ara, des de fa un temps, coneguem que ha sigut a canvi d'un contracte de compra-venta i que aquest cost zero del qual parlava l'alcalde, el senyor Arturo Torró, pel tancament d'aquesta discoteca, no és ni de lluny aquest cost zero, sinó que coneguem ja, sembla ser, que estem parlant del voltant de, no sé si eren 900 i pico mil euros en total, i amb una sentència que, com sabeu, circula també per ahir de l'empresa Becos SL de no haver cobrat aquesta quantitat de 2 milions d'euros a l'Ajuntament de Gandia. I per un altre costat, per la demanda d'una informació de la retirada de l'actual concessió del Pla de Vials, que considerem nosaltres que no és correcta, aquesta concessió, i que necessitem informació, i per això després ja en parlem amb més detall. Bé, per a nosaltres, per a aquest grup de Compromís, el govern del Partit Popular, un govern totalment opac, un govern que ni és transparent en la seva gestió, ni molt menys en les seues formes, un govern que amb cada acció endeuta més i més aquesta administració local i a més de forma totalment conscient, el que per a nosaltres és més greu encara. Un govern que practica dia a dia l'autoritarisme fins a extrems desproporcionats i és el que ha fet que avui, com vos deia, estem sentats estos dos portaveus dels grups de l'oposició per reclamar una cosa que no és altra que el nostre dret com a regidors i com a representants públics de tindre accés a la informació. El plenari ve bàsicament per a que se'ns doni tota l'informació respecte d'aquests dos temes que vos he dit, perquè, com us he dit, portem reclamant-la per diferents vies, tant per registres d'entrada, per convocatòries de comissions d'investigació, etc. I no hi ha forma que aquest govern del Partit Popular ens doni accés a aquesta informació. Per tant, ara ho hauran de fer a través d'un plenari extraordinari i, si no, ja en veurem quin és el resultat. Bé, jo crec que és molt senzill. Veieu que no reclamem res que no siga, com vos dic, el nostre dret, com a regidors i com a representants públics, i per això estem així. I per a concloure, jo no vaig estendre'm en els temes a explicar cada un dels temes, jo crec que són greus, molt greus, n'hem parlat moltíssimes vegades de cada un d'ells i ja veurem quan se'ns doni tota la informació i puguem tindre accés a la informació, però sí que voldria remarcar que assumptes, torno a repetir, que endeuten aquesta administració local de manera exagerada, que fan que dia a dia este Ajuntament adquirisca més compromisos econòmics que no pot legalment, ni físicament, ni moralment, i que vagi endeutant els possibles futurs d'altres corporacions, el que ens porta ara també a convocar aquest plenari. Per a nosaltres, i com a conclusió, estem cansats d'un govern del Partit Popular amb un alcalde al seu front, el senyor Arturo Torró, que no xafa terra, que està totalment despegada de la ciutadania, que se n'ha oblidat per complet de la seva gent i que tan sols es mou per interessos privats i particulars. Estem cansats de tant d'espectacle nefast que posa el nom d'esta ciutat sempre en la mira de tot aquell que escolta el nom de Gandia i que estem farts ja del ninguneig total i constant d'este govern del Partit Popular cap al nostre grup com a oposició i ja està bé.
Per aquest motiu, avui, com us deia, exigim la convocatòria d'aquest plenari amb el company Vicent Mascarell, del grup socialista, i ja us augure que segurament, si les coses continuen com van, no serà l'últim que segurament haurem de demanar. Gràcies.